moure's per Alboraya mai ha sigut tan fàcil. Aprofita de totes les connexions i opcions de preu. La teua butxaca i el planeta el notaran. Tingues l'edat que tingues, mou-te en el nostre autobús municipal per Porta Playa, la Patacona i el nucli tradicional sense cap cost. És gratis i ens ajudes a cuidar el medi ambient. Tu tries el teu destí i nosaltres et portem sense que hagis de pagar res. Però no et quedes només a Alboraya. Tingues l'edat que tingues, puja't a qualsevol transport públic, metro, autobús i tramvia de la Generalitat Valenciana i beneficia't dels seus avantatges. Si tens més de 31 anys, puja't gratis. I si passes l'edat, tens un 30% de descompte en les seues tarifes. Ah, i recorda que prestem bicicletes públiques amb Xufabike. Campanya del bus municipal gratuït. Ajuntament d'Alboraya.